La llengua pròpia dels Països Catalans, el català, té i ha tingut diversos factors històrics en contra. Malgrat tot, ha arribat al segle XXI sent una llengua viva i apta per tots els registres i contextos. És, a més, una llengua que dota de cohesió social i nacional una societat que és irreversiblement diversa. Per poder continuar fent la nostra aportació perquè aquest món globalitzat sigui culturalment i lingüísticament divers, ens cal que la comunitat catalanoparlant tingui autoestima i assertivitat. Com a ciutadans i parlants, la millor manera de mostrar aquesta autoestima i assertivitat és mantenir la llengua en totes les nostres interaccions públiques i privades. Des de la Intersindical Educació animem en concret a tot el personal que treballa a l'àmbit escolar a fer servir el català amb els alumnes. Només així podrem projectar al futur el model d'èxit que és la immersió lingüística, l'únic que assegura la plena competència dels joves en les 3 llengües oficials del país. Jo mantinc el català. I tu?